Comencem amb la pràctica d'avui. Treballarem mandíbula i part alta de cervicals. Col·loques en posició asseguda, pot ser al terra o pot ser també en una cadira. Aquí comencem, tenim bon contacte de la pelvis en el terra, que els isquions no quedin endavant i quedi la zona lumbar a darrere plana, sinó que tirem una mica els isquions enrere, de manera que el recolzament dels isquions sigui vertical i a partir d'aquest recolzament em puc allargar. Aquí. Tanques un moment els ulls. Deixes que pesin les espatlles cap al terra. I amb les espatlles pesant, sents el contacte dels isquions a la superfície de contacte i a partir d'aquests isquions t'allargues cap a la coroneta. Les espatlles baixen, la coroneta puja. Fixa't on tens col·locada la llengua. Fixa't si les dents de dalt i les dents de baix es toquen en aquests moments. I fixa't cap a on es dirigeix la punta del nas, si mira just cap a davant o si mira una mica cap al sostre o una mica cap al terra. Observa la distància entre el cap i l'espatlla esquerra. I sent la distància entre el cap i l'espatlla dreta. Fixa't ara en la distància que uneix una espatlla i l'altra, sentint els teixits per davant i per darrere que uneixen aquestes dues espatlles. Fixant-te en si hi ha tensió, quan és aquesta distància, l'escalfor, si hi ha alguna incomoditat, si hi ha una zona molt àmplia. Posa-hi atenció. I observa també els teixits que uneixen espatlla esquerra i el cap i espatlla dreta i el cap. I fixa't al respirar com es mobilitzen aquestes estructures. Què passa quan agafo aire? Si sento l'expansió en aquesta zona, si és lleugera, si és molt gran, si hi ha tensió quan agafo aire o si és un balanceig suau i esponjós. I què passa quan treus l'aire? Si sents també aquesta respiració en aquesta part alta, de manera suau o de manera forta. Fixa't amb la teva cara, en les celles, el front, si estan apretats, si no. La boca, si estàs fent força amb la boca. Amb els ulls. Queda't una mica amb aquestes sensacions del repàs que hem fet a nivell de postura, a nivell d'aquesta esfera superior, boca, llengua. I comencem ara un exercici. Vull que deixis la llengua al paladar, si no ho estava. Aquesta és la seva posició natural. Tenir la llengua al paladar evita que respiris per la boca i promou que la mandíbula estigui més relaxada. Deixa la mandíbula lliure, deixant que hi hagi espai entre les dents de dalt i les dents de baix, que no es toquin. Aquesta és la seva posició natural. La llengua està al paladar, però no apreta el paladar. Simplement el toca tranquil·lament. Respira pel nas, tant a l'agafar aire com al treure l'aire, de manera suau, que la respiració sigui silenciosa i que aquesta respiració no es quedi a la part alta del teu cos, sinó que vagi cap al diafragma, cap a costelles baixes. Aquesta respiració que va cap a costelles baixes, pots sentir
que fa un ressò de moviment a la part alta, però el moviment principal succeeix a la part baixa, una mica a l'abdomen i sobretot a costelles baixes. Les espatlles pesen. Ara imagina una goma elàstica des de les dents de dalt fins a les dents de baix. I faràs un moviment de tensar aquesta goma, movent la boca, i de destensar-la. Imaginant que quan obres la boca aquesta goma es tensa i ofereix una resistència al moviment. I quan tanques la boca, la mateixa goma et facilita el tancament sense arribar a tancar dents, arribant a la posició natural que hem dit, llengua al paladar i les dents no s'arriben a tocar. Fixa't més amb els llavis. I ves fent el moviment que sigui fàcil anar i fàcil tornar. Atures el moviment. Ara imagines una goma elàstica a la part esquerra, de les dents de baix a les dents de baix, i de la mateixa manera tensaràs aquesta goma separant els seus extrems i la destenses apropant, sense arribar a tancar, mantenint la llengua en la seva posició natural i buscant un moviment que sigui fàcil anar i fàcil tornar. Imagina la resistència de la goma a l'obrir. I com facilita la tornada. Fixa't en la part esquerra de la boca, com genera espai des de la base de la llengua fins al paladar. Fixa't també que el paladar és el sostre de la boca, però també és el terra del teu nas. Per tant, si el paladar puja i baixa, fixa't també en l'espai, com es modifica la zona del nas. I potser també ho sents, o pots imaginar-ho a l'ull, a tota la part esquerra de la teva cara. Recorda que és suau, fàcil, agradable, sense dolor. Pots imaginar el ressò d'aquest moviment també fins a l'espatlla esquerra, com generes espai de la coroneta a l'espatlla quan obres posant en tensió la goma, atures el moviment. I ara imagines una goma a la part dreta, de les dents de dalt a les dents de baix. Tenses la goma suau i destenses, mantenint la llengua al paladar. Les espatlles que pesin, l'esquena llarga però esponjosa. Sentint com les dents s'apropen i s'allunyen. Sentint com fluctua l'espai a dins la boca, fent-se més gran i més petit. I no només dins la boca, sinó també al nas, tota la part dreta de la cara. Suavitzant la teva mandíbula, el teu clatell,
la teva espatlla dreta, tot el costat dret del cos. Atures el moviment. Si necessites moure't, pots fer una mica de balanceig, de desentumir. Anem ara a imaginar una darrera goma, darrere tot de la gola, des de la campaneta fins a la base de la llengua. I de nou fem un moviment per tensar aquesta goma, que és com un badall intern. Sentint el ressò d'aquesta apertura, des del clatell fins al sacre, a la part més posterior del teu cos, a la zona de l'esquena. També la zona del clatell, especialment. Atures el moviment. Fem una darrera pràctica de mandíbula on ajuntarem totes les gomes. T'imagines la goma de davant, la de l'esquerra, la de la dreta i la del fons, i a la vegada tenses les gomes suaument i les destenses. Amb una respiració nasal, llengua al paladar. Som-hi? Pots acompassar la teva respiració, pots inhalar quan tenses i exhalar quan destenses. Si no et resulta complicat, pots inhalar amb 4 i exhalar amb 5 o amb 6. Sentint l'espai que genera la boca, que genera el cap i que genera la resta del cos. La respiració silenciosa, allargant més la sortida de l'aire, repartint bé l'aire, no traient-lo tot al principi, sinó allargant-lo fins al final. Atures el moviment. Observes un momentet el que hem observat a l'inici. El cap, la posició de la llengua, com està ara. La sensació a la cara, a la mandíbula. Observa la distància entre les dents de dalt i les dents de baix. Els teixits que uneixen el teu cap amb les teves espatlles, a l'esquerra i a la dreta. Els teixits que uneixen una espatlla i l'altra, per davant i per darrere. La sensació a nivell del clatell.
sensació general. Ara treballem amb unes altres gomes. Imagines una goma des de la teva barbeta fins a l'espatlla dreta. Giraràs el cap a la teva dreta, imaginant que aquesta goma ofereix una resistència i tornes al centre, imaginant que la goma facilita el moviment. La goma en cap moment s'endú l'espatlla es queda. I el moviment segueix sent suau, gustós, fàcil anar, fàcil tornar. És la barbeta que tira suau de la goma quan marxa. I torna. L'esquena segueix llarga. Sentint com s'allunyen espatlla i barbeta i s'apropen. Aquesta fluctuació. Atures el moviment. Imagines ara la goma de la barbeta a l'espatlla dreta. Gires el cap a l'esquerra imaginant com s'allunyen aquestes dues zones i tornes al centre. Fins i tot pots acompanyar lleugerament amb l'espatlla una mica enrere, més amb la idea d'evitar que vagi endavant, que no pas de portar l'espatlla exageradament enrere. L'espatlla dreta es manté a lloc, arrelant-se una mica enrere. La barbeta se'n va girant el cap a l'esquerra. I la goma fa aquesta fluctuació de tenso, allargo, destenso, escurço. La llengua al paladar, mandíbula relaxada. Respiració tranquil·la. Pots acompassar, inhalant, vaig, amb 4, exhalant torno en 6 o en 5. Atures el moviment. Les gomes van ara de les espatlles a les orelles. Tenso les gomes baixant espatlles, el moviment és subtil, i deixo que les espatlles relaxin, pujant-se una miqueta quan les gomes es relaxen. Baixo, allargant les gomes, els omòplats baixen, les espatlles baixen. I relaxo. Aquí pots fer al revés. Quan treus l'aire és quan les espatlles baixen tensant la goma. La coroneta t'ajuda dirigint-se al cel. Quan inhales simplement relaxes i deixes que les gomes facin la feina de tornada. Llengua al paladar, respiració silenciosa. Inhalo en 4, exhalo en 6. Pots imaginar una segona goma a la vegada que sents aquesta. Pots imaginar una goma des de la base dels isquions fins a la coroneta. Quan tenso la goma de les espatlles al baixar, tenso la goma de l'esquena, d'isquions a coroneta també, a l'allargar-se. Inhalant, les dues gomes es relaxen. Exhalant, allargo les dues gomes que es fan més fines i més fermes.
Inhales en 4, exhales en 6. A cada exhalació el teu cos es relaxa, s'afluixa a la vegada que s'allarga i s'eixampla. És un allargar des de la relaxació i no des de la tensió. Des del generar espai. La goma és tensa, però el cos genera espai. Fas 2 darreres respiracions amb el moviment. Atures el moviment. Col·loques les plantes als peus al terra, les mans darrere les cuixes i fas un balanceig, inhalant m'arquejo, exhalant m'arrodoneixo. Deixant que el cap pesi enrere i endavant, especialment enrere. Quan obro pit, inhalo. Quan amago pit, exhalo i deixo que el cap pesi. Sentint com les espatlles també es mobilitzen endavant i enrere. Llengua al paladar, mandíbula relaxada. Sense forçar. Dos darreres respiracions. Tornes al centre. Observes un momentet com estàs. Pots desentumir-te. Aquesta pràctica que hem fet ajuda a sentir aquesta zona alta, ajudar-la a afluixar-se, a afluixar la musculatura que tanca i activar més la musculatura que obre. Ho hem fet en posició asseguda, però també es podria fer estirada, dreta, en diferents posicions. A l'acabar podríem fer el que hem fet ara o qualsevol moviment d'estovar o estirar-nos. I es pot anar fent. Es podria fer aquesta seqüència del tot, sencera, o fer petits trossets al llarg del dia. Em sento la mandíbula tensa, em sento el clatell tens, faig la goma de davant, faig la goma de darrere. Es pot fer com a kits de moviment, sense que hagi de ser la seqüència llarga. Doncs ja ho tenim.